Què és el que més us ha agradat del procés creatiu? Les xerrades. Sí, hem rigut força. I tant. Però és molt exigent la Irene. I tant. I potser m'ha agradat això, no? Aquesta exigència, perquè el calendari el primer dia i ara farem aquesta part perquè no té escenes, però sí que la Irene va trossejar el text i n'hem dit parts, i hi ha una primera, una segona, una tercera, una quarta parts, 4 parts, que potser manifesten l'emoció diferent, no? Cada part és diferent. Sí. I sense saltar el calendari em va fer estudiar i repassar Sí, i aquí apretant. i apretar, vol dir que a mi m'ha agradat això. A mi m'agradaven molt les xerrades de després, no? De dir, bueno, ara hem actuat i hem fet això. No? Ostres, a les pinzellades, perquè és que, de veritat, cada frase té un sentiment a darrere, té una manera de dir-ho, és un to diferent. Per això sóc exigent. Sí, és que és el que costa més, perquè clar, si no saps el text i pots suposar l'emoció, com la transmets si no saps el text? Llavors és complicadíssim. Fins que no entomes i saps el que diràs, no pots manifestar aquesta emoció, que és el que la Irene m'exigia. No diguis un text, sinó no diguis aquell vers, perquè és vers. Alerta és vers, No hi fem cantarella, no el narrem. I feia molta cantarella quan l'estava explicant i al principi, i això em va costar una mica, però l'exigència i sobretot pensa a què diràs, no diguis sense pensar, evidentment, no? I llavors, esclar, què obliga això? Doncs a viure-ho constantment cada vegada, que és el que m'ha agradat més. I per acabar, si tinguéssiu alguna curiositat, explicar-nos alguna cosa? D'aquestes en tenim, Sí, mira, van descobrir. Perquè, clar, fa molt poc que estem assajant, no? El 17 de gener és el meu aniversari i porto xocolata. El 16 de gener és el meu aniversari. Vinga, porto aquí bombons i vinga, va repartir. No fotis. No fotis, que demà és el meu. Demà és el meu. O sigui que 16, 17. I llegint... Que bo. Sí. Llegint el text, l'Infanticides del 18 de gener, però del 1898. I digues ben bé que... Sí, havia de ser. I llavors a mi sempre... Nosaltres som capricòrnies, no? Exacte. I sempre m'havien dit, és que sou cabuts i sempre feu allò que voleu. Però jo hi afegeixo, i també hi afegeix l'horòscop, no? Amb molta constància i voluntat, perquè tampoc ens han regalat mai res. Que potser gràcies a ser capricòrnies, el text està escrit aquell dia, presentat, i nosaltres dues una mica cabudes hem aconseguit. La intenció és fer-vos-la arribar, perquè és un text que ha d'arribar. I una altra curiositat és que vas anar a la biblioteca, explica-us. Sí, quan vaig reprendre la il·lusió, perquè ara disposo de més temps, total que allà mateix a Olot vaig anar a la biblioteca d'Olot a veure si la trobava, perquè les llibreries no en disposen, és una edició del 84, molt antiga. I també llegint després una mica la història, doncs a Olot va ser el lloc on Caterina Albert va presentar la infanticida dels Jocs Florals del 1898 i els va guanyar. No li van... És el destí, és el destí. Sí, no es va representar, potser perquè és un text que en aquella època es va considerar massa dur, Sí. I no es va representar fins als anys 60, 1960 i pico, em sembla.